Bon dia, estem en Juan Vicente Pérez Aras, diputat del Partit Popular per la província de València. Bon dia, Juanvi. Bon dia, bon dia. Benvinguts a Madrid, no? A la fresqueta. Benvinguts a Madrid, benvinguts a Fitur, al pavelló de la Comunitat Valenciana. Jo volia preguntar-te, tu que eres diputat per la província de València, a més tens una activitat prominent, no?, en els pobles de l'interior, la comarca de la Serrania, Camp de Túria i demés. Quin paper té que jugar aquesta zona d'interior de la província de València, pues, en la millora, no?, del turisme de la Comunitat Valenciana, que al final interessa a tots per aquest important motor econòmic? Què suposa? Pues jo crec que un paper protagonista, un paper dinamitzador, un paper que genera un projecte estratègic per a l'interior de la província de València, que té uns recursos envidiables, naturals, culturals, històrics, un patrimoni de tots els valencians i de tota Espanya, no?, que n'hi ha que ficar en valor. I per això n'hi ha que agrair l'esforç de tots els alcaldes i regidors que tots els dies pues, treballen per a seus pobles, per ficar el nom dels seus pobles, les seues característiques, les seues peculiaritats al voltant pues, de tota la gent que ens visita. No? I en aquest aspecte, pues, així estem recolzant aquesta llavor molt important perquè el nom de la Comunitat Valenciana, el nom dels nostres pobles, se coneguen pues, no sols de tot Espanya, sinó tot el món. Juan, què li falta a l'interior de la província de València? Perquè sempre ha sigut una zona que ha quedat un poquet arrere, no?, del resto de zones, com pugui ser la costa. Sí, segurament faltar-li no li falta de res, salvo a millor una major coordinació, no? El evitar que cada un ho faci a la guerra, però s'ho compte que n'hi ha que realment un projecte estratègic que aglutine la diversitat, no?, i la pluralitat que té el nostre interior, que és un interior meravellós, no?, un interior que recomana a tot el món perquè passe per cada un dels nostres pobles, perquè cada un d'aquestes ciutats i municipis del nostre interior té unes característiques envidiables que n'hi ha que ficar en valor, per supost. Bueno, pues moltíssimes gràcies per atendre al periòdic. Moltes gràcies a vosaltres.